Juan Carlos Girauta, el nou fitxatge de Vox que encapçala la llista de les eleccions europees. Fixa't, fixa't. El bufalloques del dia, en Girauta. Ara sí, un bufalloques a l'alçada. Girauta s'uneix a Vox per ocupar el tercer lloc a la llista del Parlament Europeu junt amb Jorge Buxadé i Germán Terch. I és difícil perquè ja hem dit tres bufalloques avui del dia. Haurem de ficar altres menes de premis. Bufalloques honorífic o bufalloques d'honor, bufalloques especial. És difícil, és difícil. En Girauta seria el bufalloques màxim del dia. Gràcies, gràcies, gallina turuleca. En fi,